hem tingut un recorregut musical, hem tingut un recorregut polític municipal, hem estat on està la notícia, i jo avui m'he portat una sorpresa. Per què? Doncs m'he portat una sorpresa perquè la televisió és màgia, la televisió té xispa, i n'hi ha una sèrie de persones que un bon dia van dir «Eixa màgia i eixa xispa vull donar-la a conèixer-la jo a la societat». I vam configurar una associació de televisions de proximitat, el més proper, el més prop, el que més ens interessa. I s'ha configurat aquesta associació de televisions de proximitat. I les tenim així a tots. A veure, que no vull que me s'olvide ningú. Tenim a Televisió 4 de Castelló, de Sagunt i de Vila-real. Tenim també a Ribera Televisió, Alzira, comarca i també pràcticament la zona de la província de València. Tenim a Canal 7 Televalència, tenim a la nostra companya que presenta Notícies Comunitat Valenciana, Sílvia Costa. Tenim també aquesta força que posa endavant els estudis que Canal 7 Televalència té a la capital del Túria per a realitzar produccions pròpies. Li donem la benvinguda també a la televisió comarcal, a la televisió de la Costera, una televisió que té el seu àmbit de treball en Ontinyent, en Xàtiva, en Dénia, en Gandia. Ens acompanyen també Notícies TV, des de la capital del turisme per excel·lència a Benidorm, a la Marina. També tenim el representant de Teraelx. Qui no pot oblidar la ciutat de les Palmeres, la televisió de la comarca de l'Alcoià, el Comtat i la Folla de Castalla, TVA. Ens acompanya també els companys que venen des de la Vega Baixa, part important de la Comunitat Valenciana. També tenim el canal 56 de Vinaròs. Tenim que excusar la seva presència, no han pogut vindre, però estan convidats. I, com no, els anfitrions, Intercomarcal Televisió. Màgia. Senyores, benvinguts a la seva televisió. Tenim, per exemple, qui eres? Soc Paco Canales, el president de l'associació. Paco Canales, president. De TV4. Què és l'associació de televisions de proximitat? Què representeu? Home, el més important és que després de la comunicació de la Generalitat, del repartiment de les llicències, hem volgut fer una reunió en tots els associats i gràcies al senyor Camanyes, que ens ha convidat ací a la seu de la vostra televisió per a reunir-nos tots i parlar de les pròximes actuacions futures. L'associació s'ha fet, se va constituir per a unir-nos tots, intercanviar els programes i inclús defendre-nos de possibles actuacions que tinguem que fer a l'hora de negociar les institucions. La unió hace la fuerza. Ahí anava jo, me ho vaig llevar de la boca. Diuen que la unió fa la força. Això és el que estan fent vostès. Arrimar la proximitat informativa a un marc televisiu on no plega ningú. I aquesta faena la fa i la representa una televisió de proximitat, correcte? Exactament. Doncs així estem tots, una representació de totes les comarques de la Comunitat Valenciana i han fet molts esdeveniments tots conjunts. L'entrada de moros i cristians, el de Reis Mags d'Alcoi, que el tinc ahí, tots, les falles que ens ho han fet des de València també per a tots. La festivitat del 9 d'octubre l'altre dia. La del 9 d'octubre fa molt poquet, que ho van fer tots a la vegada a la mateixa hora, tot això fa la unió de totes les televisions locals de proximitat. Senyor president, hem tingut l'oportunitat de parlar amb el president de les Corts Valencianes, recorde que hem parlat també amb el president provincial del Partit Popular d'Alacant, hem parlat també amb diversos representants polítics. Tots han dit que es creu en aquest projecte, que aquest projecte és viable, que si no estiguera hi hauria que inventar-lo. Però a vostè què li han dit? Perquè jo sé que ha estat molt a prop d'ells. Què li han comentat? Sí, ells ens han dit això, però clar, ells ens reconeixen ara una llavor que fa 30 anys que estem fent tots. Però han tingut que anar nosaltres, la representació dels associats, a fer-los memòria de que nosaltres estem així,
Que sí, perquè ells sempre diuen, hem vist les manifestacions, volem una televisió que parli en valencià i que torni a obrir Canal 9 i volem una televisió... Ah, sí, tots parlem en valencià. Des de fa 30 anys estem fent la televisió en valencià i ningú se'n recorda de nosaltres. Ara s'estan recordant. Ara tenim puesto en les Corts per a parlar de l'audiovisual valencià i ara ens atenen totes les institucions. I per no parlar jo sols, volia que parla també el senyor vicepresident, que m'ha acompanyat en moltes reunions i ell també podia donar raó de tota la tasca que estem fent a favor de tots, per supost. Per favor, el senyor vicepresident, que agarre la paraula i que ens diga si aquest projecte, que és màgic, perquè es nota la màgia de la televisió, això es palpa, no? Aquest projecte ha calat, què li han dit els càrrecs públics de torn, què li han dit a vostè? A mi i a tots. El tema és molt senzill. És molt important la xarxa de televisions de proximitat. Gràcies a ella estem aplegant notícies de distintes comarques al ciutadà. Són les televisions de proximitat, les televisions de referència. Ells ho saben, ho compten. Entonces, a partir d'ahí, pues, volen donar una volta de l'audiovisual valencià. De fet, ahir se va fer els avis i les universitats van entregar ja un principi d'acord per veure com. Nosaltres estem invitats per al dia 30, crec que és el dia 30, per aportar punts de vista de la xarxa de les televisions de proximitat. És a dir, no es valoren, no es tenen, cosa que durant 30 anys no s'han tingut. Això ja és de considerar. Ara el que n'hi ha és que quallar, perquè els que estem així i altres que no han pogut estar perquè no han aplegat, han sigut, diguem, els nazarenos que han portat l'audiovisual real. Per què? Perquè en diners de tots és molt bonico, però diners familiars està molt mal. N'hi ha que pelear molt. Vostès han posat l'esforç tècnic, humà, personal i sacrificar també, en molts casos, el patrimoni personal. Senyor vicepresident, el comentari que ens aplega, als que vivim el món de la televisió, és que gràcies a aquesta idea de qui fora, d'aunar esforços, d'optimitzar recursos, n'hi ha notícies Comunitat Valenciana que es produeix tots els dies de dilluns a divendres, incloent esports, incloent una parcel·la que té molt d'èxit com és l'oratge, que ha sigut capaç de vertebrar a tota la comunitat valenciana. Vostès s'esperen que això ho agraeixi algú? De moment jo penso que nosaltres mateixos estem agraïts del principi d'unió. A partir d'ahir jo pense, no, nos estan confirmant i diuen que sí, però jo soc de Santo Tomàs. Hasta que no lo toca, no hay nada. I entonces jo havent patit molt i pense que jo no soc ningú, així hem patit tots, i el que únic que se mereix l'audiovisual valencià, siga productores, siga de tots, i en especial nosaltres que som exhibidors, que per el que se produïsca, si no estigueren les televisions, no aplegaria als domicilis, tinguent en compte, valorar, quantificar i aportar, ni més ni menys, per a llogar gent de treball, tot, produccions que puguen eixir i fer-se públiques, etc. Molt bé. Crec que tenim també a Ricardo, que ens ve d'una zona molt important també. Tots els racons de la comunitat són importants, però una zona com és la zona de la Canal, no? La Canal no és Xàtiva on tenien, la Canal també, i el que és la Marina Alta i la Savor. Quasi res. Com ho veu vostè, aquest projecte? Vostè també ha sigut un dels que ha impulsat aquest projecte de televisions de proximitat, no? Bueno, nosaltres des del 2006 que ens donaran la primera llicència, així, d'aquesta època, me pareix que són 3 televisions que estem, altres han canviat, han desaparegut, però molt afortunadament vàrem tindre bé ajuntar-nos i a començar una llavor que ha plegat a aquest terme fructualitzant en que ja ens reconeguen en València. Això és molt important perquè junts podem alcançar molt més
que soles. No? Som televisions totes molt executives que soles no faríem res. Per tant, jo m'he sent molt satisfet del que han fet fins ara. Sobretot és que des d'un principi hem aguantat i després és que s'han unit amb nosaltres, perquè sense ells tampoc serien el que som. Per tant, molt complacient, molt agraït a tots i esperant que tinguem molt que dir encara per davant, que tinguin molt més èxits, sobretot que ens reconeguen. Molt bé. Alguna dels convidats vol afegir alguna cosa més? Alguna persona vol afegir alguna més? Passa-li el micròfon a una presentadora que tots els dies ens dona les notícies en Notícies Comunitat Valenciana. I és per a mi un plaer també que vostès coneguen un poquet més a una dona que s'ho curra tots els dies davant d'un equip de professionals que si no seria impossible. Què t'aplega d'eixe Notícies Comunitat Valenciana que emitim de dilluns a divendres? ¿Qué te ha plegado a tú personalmente como presentadora? Bueno, ¿qué tal? Pues nada, a mí me aporta muchísimo, me siento una privilegiada el poder salir todos los días, como tú decías anteriormente, de lunes a viernes a través de este grupo de televisiones locales. Se empezó un poco sabiendo qué iba a pasar, sin saber qué iba a pasar un poco. Yo creo que nos hemos coordinado, es importante, y hemos hecho una labor extraordinaria. Nosotros desde Valencia intentamos coordinar todo de la mejor manera posible, algunas veces lo hacemos bien, otras mejor, pero bueno, yo creo que logramos el objetivo, que es acercar a ese ciudadano, como tú decías anteriormente, que tengan una visión de lo que está pasando, por una parte de la realidad política de los municipios, que es muy importante. Venimos de un cambio destacado tras unas elecciones municipales y autonómicas, lo hemos contado, estamos poniendo caras a los nuevos dirigentes políticos, lo hemos hecho. Contamos también la parte de la sociedad, que es importante, las partes de las fiestas, fundamental, qué bonitas esas piezas que nos van llegando, ¿no?, de todas las televisiones, de cómo se viven las fiestas en la Comunitat Valenciana. Y el tiempo, que creo que también, como decías antes, hemos cubierto algo que nos dejó huérfanos con el cierre de Canal Nou. Pues todo ello lo intentamos hacer, el objetivo yo creo que está totalmente cumplido, podemos seguir mejorando, que yo creo es lo que vamos a intentar hacer. Y para mí personalmente pues me aporta muchísimo salir todos los días a través de la pequeña pantalla y contar al ciudadano lo que pasa en su comunitat. Bueno, pues ja ho ven. Gràcies, Sílvia. Anirem seguint tots els dies de dilluns a divendres. Recorden, un esforç titànic, porta molta faena, coordinar, arreplegar les notícies. La televisió té màgia, però aquesta màgia hi ha que saber-la funcionar, no? Recorden, de dilluns a divendres a les 8 de la vesprada, Notícies Comunitat Valenciana, per a saber-ho tot i per a conèixer-ho tot. Crec que també tenim els veïns companys Paco Guill. Paco Guill és també un altre entusiasta del món de la comunicació. L'Alcoià, el Comtat, la Folla de Castalla, apostant també per el projecte, no, Paco? Gràcies per estar així. Gràcies a tu. Bueno, jo volia dir que així s'ha parlat de que la majoria som empreses familiars, que tenim el nostre patrimoni i la nostra vida en la televisió, perquè ens agrada, perquè sabem fer-ho, i aquests 30 anys que ha dit Paco que portem peleant, que en algun cas són 30, en altres 20, en el nostre són 15 o 16, ha sigut possible gràcies a tot aquest entramat empresarial que tenim en els pobles, que són els que ens han sustentat, perquè la financiació té que vindre d'algun lloc. Avui, per desgràcia, el major accionista de les empreses són els bancs, però el que sí que vull és agrair des d'ací a totes aquestes empreses, xicotetes, mitjanes i grans, a totes que fins ara han sigut el suport de la televisió local, i no puc dir una altra cosa que continuen amb nosaltres, que estem demostrant-los que anem cap amunt. Bueno, doncs ja ho veuen, com dia el president, la unió fa la força, i és de veres, no és el mateix anar a reclamar uno que anar 21, no és el mateix. Ahí està l'exemple de l'esforç, del tesó, de la professionalitat, de donar notícies tots els dies, que les conte cada dia, que no és fàcil, però ahí estem, el grup de televisions asociades de proximitat. Hoy ha sido para mí un placer recibir a todos ustedes de la televisión comarcal local, desde Castellón hasta el último punto de la provincia de Alicante. Agradecerle a la dirección de Intercomarcal Televisión la invitación que hoy ha hecho, se repetirán, y a ustedes recordarles que hoy ha sido un día muy especial, especialísimo,
el día a día les ha contado lo que hombres y mujeres son capaces soñando de que una televisión próxima es posible. Gracias por su atención, les espero mañana a las 12:30, puntuales a la cita para conocer la actualidad. Saludos y como siempre, que tengan todos una feliz jornada.